em dic Arnau. El 22 d'abril, vigília de Sant Jordi, mentre estem confinats a casa pel coronavirus, s'ha estrenat un nou videoclip de la Damaris Gelabert i el seu equip del Tot Sona, una cançó que fa venir moltes ganes de ballar. Es titula Mou el cos. Hola, me'n dic Jordi. Com vaig fer vídeos, jo tenia 3 anys i ara jo en tinc 4. I es veia superbé. La Paula i jo, l'Arnau, hem participat amb el que més ens agrada fer, el nostre esport preferit, el ball esportiu. En aquest videoclip hem ballat un xa-xa-xa. Hem tingut l'oportunitat de viure una experiència única i molt divertida al costat de la Damaris, una de les cantants que més ens ha agradat de ben petits. Moltes gràcies a tot l'equip del Tot Sona per fer-ho possible. Podeu trobar el videoclip a YouTube de la Damaris Gelabert. Gràcies, adeu.